D'amenaces n'hi ha moltes al cos, però principalment penso que és la criminalització permanent a la qual ens sotmeten doncs, a algunes organitzacions que tots i totes coneixem, no? I que situen el cos de Mossos d'Esquadra doncs, constantment amb l'eix de debat, no? El reconeixement és molt important, però jo crec que un dels punts, a part també la formació seria un altre punt molt important, però un dels punts per mi més rellevants, i crec que és el més important, seria la motivació dels agents de la tropa, dels agents del cos de Mossos. D'alguna manera ens volen polititzar també i desprestigien el que és el nom de la institució. Sobretot doncs, algunes actuacions que veiem al carrer doncs, que són qüestionades permanentment per part d'aquests sectors. Perquè aquesta gent, els nostres companys, a dia d'avui els hi falta una mica de motivació, de suport institucional, de que quan hi hagi un problema sàpiguen que hi ha algú a darrere. La majoria social dona suport a la institució, al cos, però el que hem de fer d'alguna manera és seguir prestigiant a la institució i protegir-la d'alguna manera de totes aquestes organitzacions que s'entesten en fer mal al nom del cos de Mossos d'Esquadra. La cohesió interna és molt important i aquí els principals actors serien, evidentment, els comandaments del cos, els polítics, que han d'incentivar, han de participar, han d'intentar que es generi un grup, un sentiment de grup que a dia d'avui no hi és, o hi és d'una manera molt, molt lleu. A dia d'avui no hi ha un sentiment d'una necessitat entre nosaltres de que fem pinya, i això s'ha de treballar molt i s'ha de treballar des de la part de dalt perquè ens sentim un grup i que quan hi ha un problema tots estiguem allà i no dubtem en un moment que hem d'anar tots a l'altre.